També agrairem que ens faci unes paraules la cantatriu sencenca Núria Feliu. Gràcies, gràcies. Sencenques i sencencs, amics tots, ja vaig abocar-ho tot el dia del pregó. Feia 30 anys que esperava dir el que vaig dir, ja està dit. Però del que es va parlar realment s'ha complert. S'ha complert perquè ha estat una festa major modèlica. Modèlica amb el comportament, amb la convivència, amb la gent, la participació de la gent de Sants 3 Ràdio, de debò us ho dic, són una meravella i ho vull ressaltar, Sants 3 Ràdio, se n'han fet un fart, i a tota la gent que hi ha participat. O sigui que encara queden unes hores, es nota que ho hem disfrutat perquè tots estem afònics, i jo diria que pequéssim. Podríem pecar una mica, no? Sí. Encara ens queda tot avui un tros de demà. Doncs a pecar, a participar, no fluixem. Encara ens queden moltes hores per disfrutar de la festa. I l'any que ve us vull tots aquí, que no falli ningú. Al contrari, n'hi haurà i n'afegirem més. Però sobretot, no ens falleu. Tenim un país magnífic, un poble, vila, un poble magnífic, el poble de Sants, que visqui per molts anys, i que visqui Catalunya, sempre. I el Barça! I el Barça! Que nosaltres sí que sabem fer passadissos, perquè som educats, perquè tenim educació. Visca el Barça, ja en tenim un altre. I finalment demanem a Jordi